Molt bones a tots els oients de Juguem a UAU Ràdio, els que ens segueixen per les xarxes socials, els que també ens segueixen per les retransmissions a UAU, aquí a la 104.5 de la FM. Una opinió del partit contra l'Atlètic Saguntí, home, el partit encara està obert, el partit ara s'està jugant als despatxos, el partit al terreny de joc va acabar 1-0 a favor de l'Atlètic Saguntí. El Lleida Esportiu ha conegut aquest dilluns la notícia que ha impugnat el partit per alineació indeguda del davanter de l'Atlètic Saguntí, de Keita. Veurem com acaba aquest tema. No valoraré molt aquest fet perquè ha d'entrar el jutge únic de competició de la segona divisió B, ha d'entrar la Federació Espanyola. El que analitzo és el que vaig veure al terreny de joc, al nou camp de Morvedre, un camp petit de la categoria. Per posar un exemple, com Cornellà, o un exemple més pròxim, un camp municipal de barri com el de Gardeny, allà és difícil tenir una continuïtat, una regularitat en el joc. Em va sorprendre Gustavo Siviero amb l'alineació, amb l'aposta per la recuperació dels 4 defenses. No va jugar amb 5 defenses, va jugar amb 4 i amb Noel d'avançat. Jo crec que és la idea que tenia quan va fitxar Gustavo Siviero pel Lleida Esportiu, jugar amb 4 defenses i un stopper, un migcampista defensiu. Aquesta idea la va posar sobre el terreny de joc del nou camp de Morvedre. No sé si era el camp indicat, però la veritat és que aquesta idea em va agradar, i també em va agradar la incorporació de Miki Muñoz. També va recuperar titularitat Miki Muñoz i Javi López. Jo crec que Miki Muñoz va donar sentit al joc, al poc joc que es va poder veure, perquè les característiques del camp van donar o van fer presenciar un partit, la veritat, bastant rocós, bastant d'anada i tornada, bastant de lluita al mig del camp. No es va poder veure gaire fluidesa en el futbol, però jo crec que la incursió de Miki Muñoz a l'11 titular pot ser positiva per al Lleida Esportiu. I després el gol, era un gol. Aquest partit era de 0-0 per a mi, o d'un gol, i va arribar per part de l'Atlètic Saguntí, una errada defensiva del Lleida, que va aprofitar molt bé Àlex Felip. Poques conclusions, tant negatives com positives, poden treure d'aquest partit, reitero, condicionat per aquest terreny de joc. I després, sí que hi va haver un final una mica boig, amb l'expulsió de Cristian Gómez, que no hauria d'afectar gaire perquè no és protagonista en aquest Lleida Esportiu ara mateix, però sí és protagonista dos jugadors més que possiblement es perdran aquest partit pròxim contra l'Hèrcules, que són Òscar Rubio segur, per acumulació de targetes, el lateral dret, i Álvaro Campos ja veurem, perquè també el Lleida Esportiu ha al·legat que la pilota a la seva sortida li va donar la cara i no a les mans, com va reflectar l'àrbitre a l'acte del partit. Veurem aquestes dues expulsions que podrien ser importants, i a veure quin és el nivell de reacció del Lleida en el pròxim partit contra l'Hèrcules dissabte aquí al camp d'esport. Si nota aquest partit aquesta derrota, si no la nota, veurem l'11 que presenta Gustavo Siviero, important perquè és el primer d'un turmalet que li ve al Lleida contra rivals com Alcoyano, com Villarreal, així que serà important veure aquest pròxim partit de dissabte a les 8 del vespre. I res, que seguiu tots per Juguem a UAU Ràdio, que connectarem a 2:15 de 8. Que vagi bé, adeu-siau.